Amigues i amics, eh, avui tenim la nova, una nova sessió del cicle que vam començar l'any passat, però que vam considerar que no s'havia acabat, que era sobre els vectors de creixement a l'economia catalana. Si ens centrem en l'economia catalana. Jo diria que tinc el plaer i l'honor de, així com la satisfacció que vaig tenir de que Xavier Quadres Morató i Modés Guinjoan van acceptar sense dilació la, fer aquesta sessió de presentació del tema de sense Espanya els efectes econòmics d'un boicot comercial a les empreses catalanes basant-se en el llibre que van publicar fa cosa d'un any que es titula sense Espanya balanç econòmic de la independència. Eh? Uh... Abans de passar a la presentació dels autors, volia agrair la seva presència, dir que, com és habitual, primer faran la presentació, com us ho teniu organitzat, primer un, primer Modest i després eh, Xavier Quadres. Eh, després hi haurà un torn d'intervencions, respostes per part dels, dels ponents i, com saben, hem d'acabar abans de les 9. Per tant, crec que l'ordre està ja seguint l'habitual. La propera sessió, i així ja m'habito d'haver-ho de dir al final, la propera sessió de la nostra societat no serà sobre aquest cicle, serà en col·laboració amb l'Institut d'Estudis Catalans, que organitza, com vostès saben, cada el mes de desembre, un cicle sobre els guardonats amb els premis Nobel. I dins d'aquestes sessions daquest cicle eh, hi haurà una sessió organitzada, repeteixo per l'institut i per nosaltres, sobre els guardonats que aquest any són dos, amb el Premi Nobel d'Economia, Shepley i Roth. Eh, aquests dos professors, doncs, que han estat guardonats seran presentats i la seva obra serà presentada per un professor de l'Autònoma, el senyor Ramon Brassó. L'acte tindrà lloc, si ho volen prendre nota, el dia 20 de desembre. El dia 20 de desembre, que si no m'equivoco és dijous, eh? el dijous a les 7 de la tarda, segurament també en aquesta sala, tindrem doncs, la conferència sobre els guardonats amb el Premi Nobel. I el mes de gener, reemprendrem les nostres habituals activitats de conferències. Els hi recordo que la Junta de Govern va acordar dedicar una sessió a l'any a l'obra, les aportacions d'economistes catalans il·lustres que ja no estan entre nosaltres però que han deixat una petjada en la ciència econòmica o amb l'acadèmia, diguem, amb la, els estudis acadèmics. Eh, la sessió de l'any 2013, que és quan farem la primera, no necessàriament el mes de gener, però en el curs de l'any, la dedicarem a Ernest Lluc i Martín, perquè diguem, molts els recordem encara, vam ser companys d'ell, i eh, voldríem doncs, també fer conèixer no sols la persona, sinó sobretot les seves aportacions científiques i acadèmiques. Això serà, doncs, les nostres properes activitats. I tornant al tema de la conferència d'avui, crec que és un tema apassionant, un tema que aquests dies està al carrer, eh? i com que la recerca que van fer els professors Quadres Morató i Guinjoan al respecte és profunda, és científica, no és una recerca periodística, sinó que es van basar, com ens diran, amb doncs, en un aprofundiment científic del tema. Crec que ens podem eh, permetre la, la llibertat d'analitzar-lo doncs, acadèmicament i científicament. Els senyors eh, Mudés Guinjoan i Xavier Quadres Morató són professors del Departament d'Economia i Empresa de la Universitat Pompeu Fabra, autors del llibre que he esmentat abans. Els dos són doctors en ciències econòmiques. El doctor Modés Guinjoan ho és per la Universitat Autònoma de Barcelona. El professor Modés Guinjoan, Xavier Quadres Morató, ho és per la Universitat de York, al Regne Unit. Crec que és una bona presentació però el millor serà no el que jo els digui, sinó el que els diguin ells. Modesti, Xavier, moltes gràcies per venir i podem començar. Molt bé, moltes gràcies. Començaré jo. Bona nit. Gràcies, en primer lloc, a l'Institut d'Estudis Catalans per la invitació a fer una conferència sobre un tema que tant el Javi i jo doncs, ens hem ocupat en aquests darrers anys, concretament doncs, fa dos anys que vam engegar una investigació i vam posar una mica la banya en un tema que ens semblava que podia ser important dintre d'un debat eh, eh, al voltant de la independència de Catalunya que s'estava iniciant i que després doncs, el pas del temps potser encara l'ha posat encara més d'actualitat i l'ha posat més al damunt de la taula i per nosaltres és un plaer poder venir a una institució d'aquest prestigi, d'aquest país i poder fer aquesta conferència. Eh, la justificació del nostre treball descansa fonamentalment en què parlem molt d'independència i en parlem perquè és una qüestió que té diferents dimensions. La dimensió crítica de la independència és la dimensió política, no cal dir. El que passa que és una dimensió que té unes conseqüències econòmiques evidents. És un pas, diguem, de país cap a una nova ordenació, en el cas que es doni, i això té, eh, no és indolor, no és inodor, no és insípid, sinó que està ple de, de característiques que són de caràcter econòmic i que considerem que s'han de posar al damunt de la taula, com ja s'estan posant eh, actualment. I en aquest context, una pregunta reiterativa que es produeix és el de si és viable econòmicament, un estat eh, català. Eh, la pregunta ha estat resposta i pràcticament els mitjans, pràcticament a diari, tenim eh, respostes afirmatives en el sentit que no hi ha obstacles que justifiquin des del punt de vista del potencial, de la dimensió, de la pertinença a la Unió Europea, etc etc. No sembla que hi hagi arguments que puguin posar en qüestió, una afirmació d'aquest tipus i que puguin posar en qüestió a Catalunya i que una Catalunya independent no fos viable econòmicament. Una de les aportacions que s'han fet de fa uns anys que va ser crítica i que no ens hi entretindrem gens perquè ha estat superestudiada i per tant només cal que la referim, ha estat l'aportació al voltant de les relacions entre Catalunya i Espanya en l'àmbit fiscal. Eh, l'aportació que es va fer al donar-li categoria d'oficialitat a una quantificació que es va fer per part del Ministeri d'Economia i Hacienda i després pel grup d'experts impulsat pel Departament d'Economia i Finances han donat, eh, posat en blanc sobre negre o negre sobre blanc, han posat el... de quina qüestió estàvem parlant, de quines xifres, de quines magnituds, quines metodologies es podien fer servir a l'hora d'avaluar aquest, aquesta relació entre Catalunya i l'Estat i, com tothom coneix, i no ens hi entretindrem ni un moment més, doncs eh, la tenim quantificada i caracteritzada i actualitzada en dades de l'any 2009, que ha vingut a confirmar l'existència d'aquest dèficit fiscal de caràcter estructural que se situa al voltant del 8,5% de manera continuada al llarg dels anys. El nostre interès no era, eh, a l'hora de preocupar-nos per aquests aspectes econòmics de la independència, no era pas en absolut tractar o posar, eh, afegir valor a una cosa que ja en tenia, com era la qüestió fiscal, sinó que ens preocupava una dimensió específica de l'economia catalana, que era l'economia empresarial. El teixit empresarial eh, és la base de la generació de riquesa, el dèficit fiscal és el resultat de eh, recaptar diners i assignar-los, però a nosaltres ens preocupava què és el que podia passar en els agents econòmics que eren la base de generació de riquesa, el teixit empresarial, quina conseqüència podia tenir en un col·lectiu tan crític a l'hora de generar valor afegit que és eh, fonamental per a l'economia del país. Al preguntar-nos la qüestió empresarial ens assortien, en els contactes amb els àmbits d'aquest sector, ens assortien reiteradament tres temors fonamentals. El primer, que Catalunya, en una hipotètica independència, hi arribaria després que passessin els tancs pel damunt del territori. Eh, nosaltres no tenim elements per saber-ho, ens situem al segle XXI, i aquesta és una qüestió que no hi perdem ni un moment perquè no som especialistes en la cosa i ens deixem endur pel sentit comú i per la situació de les democràcies i de la situació política a en l'entorn en què ens trobem dominat per exportació de democràcia fins i tot al sud-est asiàtic com està fent actualment el senyor Obama aquests dies i creiem que una solució amb tancs seria pròpia d'un altre temps. La segona qüestió que posaven els empresaris al parlar de la hipotètica independència de Catalunya era si estaríem dintre de la Unió Europea o si seríem fora, i si tindríem l'euro o no tindríem l'euro, o si tindríem el passató o si tindríem alguna altra moneda de creació pròpia. Bé, aquesta és una pregunta també que, per la qual nosaltres no tenim resposta, sentim respostes cada dia una de nova, algunes contradictòries amb les anteriors, nosaltres no entrem en aquest debat, però sí que recollim o vam recollir aquesta inquietud del teixit empresarial, perquè fa diferència ser membre de la Unió Europea a no ser-lo, o de tenir l'euro a haver de tenir una altra moneda. Nosaltres suposem en, la nostra, en el nostre treball, tot hora que Catalunya és membre de la Unió Europea, que continua vigent l'euro que la fem servir com a moneda que ens ja estem acostumats i ens va la mar de bé i que a més a més el procés es fa de manera pacífica i la incògnita que aquesta dels tancs nosaltres no la considerem Tot i així la tercera qüestió de més eh, diguem eh, més abast que posaven els empresaris damunt de la taula era el mercat espanyol ens deixarà de comprar el mercat espanyol, si fem el pas d'independitzar-nos d'Espanya, el mercat espanyol ens farà boicot. Aquest és el tema al que nosaltres hem destinat, la nostra, hem prestat la nostra atenció, per tant, eh, aquesta és una qüestió de caràcter específicament comercial, d'intercanvi econòmic entre dues zones eh, geogràfiques, d'intercanvi econòmic entre empreses que tenen relacions de proveïdor i client, de quina manera es poden veure alterades en una situació d'una hipotètica independència. En aquest context, la qüestió comercial agafa un relleu fonamental i hem de dir clarament, per començar, que eh, Espanya és el primer client exterior de Catalunya. És el primer client exterior de Catalunya. Eh, després donarem algun petit detall. Només fer un petit apunt al voltant d'una confusió, de vegades interessada, que es produeix a l'hora de qualificar el superàvit comercial que té Catalunya amb la resta d'Espanya, perquè hi ha un superàvit comercial del voltant, amb, només amb béns del voltant d'uns 20.000 milions d'euros anuals. Aquest superàvit comercial s'argumenta per part de persones, eh, d'alguns economistes inclús, que va eh, a canvi del dèficit fiscal. És a dir, que posen en una mateixa balança doncs, dèficit fiscal i superàvit comercial. I diuen, una cosa va per l'altra. Realment, des d'un punt de vista econòmic i conceptualment, una cosa va per l'altra, no. No, perquè estem par parlant de magnituds econòmiques amb bases de generació que són radicalment diferents. La dimensió del dèficit fiscal actual és el resultat d'una intervenció coactiva de l'Estat sobre l'economia i de la intervenció de l'Estat d'una forma redistributiva d'aquests diners que ha recaptat de manera coactiva dic coactiva no pas en sentit pujeratiu, sinó perquè com que no ens agrada a ningú pagar impostos i al final els paguem, doncs ho fem perquè ens ho obliguen. Eh? No és pas en un sentit despectiu ni molt menys. Però és una intervenció coactiva de l'Estat en l'economia. No hi ha llibertat de decisió per part de les persones, ni tan sols hi ha llibertat de participació, almenys de manera rellevant, en com es redistribueixen aquests recursos en el conjunt de l'economia. Per tant, tenim per una banda aquesta dimensió econòmica que genera en la relació entre Catalunya i Espanya un dèficit fiscal de la magnitud que tots vostès ja saben. A l'altre costat de la balança hi tenim un superàvit comercial, Catalunya ven molt més a Espanya que no pas i compra, i la base econòmica, la generació d'aquest superàvit comercial, és una base de mercat, una base de decisions individuals, una base de les persones que compren més productes catalans que no pas productes procedents de la resta de l'Estat, i resultat d'aquesta infinitat de decisions individuals d'empreses i d'individus en resulta un superàvit d'aquest país. Deu ser probablement perquè la producció catalana és competitiva en el mercat espanyol. Per tant, barrejar l'origen d'aquesta magnitud amb la de l'altra, que té una base de caràcter col·lectiu, és barrejar dues coses que no tenen res a veure i, per tant, no hauríem de caure en aquest parany eh, que algunes vegades doncs, hi ha persones que, que diuen és que una cosa va per l'altra. No. Un parell de magnituds eh, sobre l'economia catalana, L'economia catalana té un, genera un, un PIB de 210.000 milions d'euros anuals aquests darrers anys, bastant estancat. Eh, hi ha unes 222.000 empreses, eh, al voltant d'uns 3 milions de llocs de treball i la generació de, de valor afegit brut per part de l'economia catalana d'acord amb el detall que ens permet obtenir per part de la taula Input Output de l'any 2005 l'última que hi ha disponible, la destinació final que té el valor afegit brut català és, per mercats, la que tenen a la part inferior d'aquesta taula. A l'any 2005, prop d'un 60% del valor afegit brut generat al país es destinava al mateix país, un 22,6% es destinava al mercat espanyol i un 18,1% al mercat de la resta del món. Aquestes magnituds, a l'any 1987, comparant-les amb les de les taules i putàucut de l'any 87, presenten, pel que fa al mercat interior, una semblança molt important. Hi havia una destinació d'un 60 i poquet per cent al mercat interior, per tant, podem parlar d'una magnitud o d'un ordre, diguem, d'una proporció pràcticament inalterada al llarg d'aquests anys. El que sí que ha canviat en aquests anys és que el mercat exterior ha guanyat molt de pes perquè el que abans, el que l'any 2005 és aquest 16%, que aquest 18% perdó del mercat internacional, a l'any 1987 no arribava al 10%. La diferència és que el mercat espanyol era molt més important. El mercat espanyol absorbia un 30% del VAP generat a Catalunya. Per tant, en aquests eh, 17 anys, 18 anys, hi ha hagut aquesta modificació dels mercats exteriors i això també ho podem veure en un altre paràmetre que és eh, centrant l'atenció només en les exportacions catalanes si van destinades al mercat de l'estat espanyol o al mercat internacional el 2010 es produeix el sorpasso del mercat exterior de la resta del món i supera per primera vegada el mercat espanyol. Històricament estàvem parlant d'un mercat exterior relativament doncs, baix, més, més baix com més lluny tiréssim, però en aquests darrers anys, probablement també degut a la incidència de la crisi, s'ha produït el sorpasso i és més important al mercat internacional que l'espanyol. Nosaltres, en el treball que hem fet, hem fet alguns supòsits que cal deixar clars, eh, eh, ja que parlem, ja que hem eh, analitzat la incidència que podria tenir la pràctica d'un boicot comercial sobre el teixit productiu i sobre les empreses, eh, hem hagut de fer, per fer possible l'exercici, alguns supòsits i aquests són els principals que ara vaig a d'això, a explicar o a presentar. En primer lloc, eh, es produeix, es pot produir un boicot comercial, però a resultes del procés d'independència no es produeix cap altre impacte negatiu agregat econòmicament rellevant hi poden haver incidències en aspectes financers, en aspectes fiscals, etc., però considerem que aquestes incidències o aquestes contingències que es poguessin produir no fossin prou importants com per alterar el funcionament normal del sistema productiu. Suposem també que el procés és democràtic, responent a la incògnita que plantejaven, la primera incògnita que plantejaven els empresarials, els empresaris, i a més a més, fem el supòsit de que la negociació, tant de drets com d'obligacions, ara que es parla tant de com es distribuï el deute, etc., doncs es fa d'una manera equànim. No ens plantegem amb quina solució, però sí que suposem que és de manera que no altera el funcionament normal de l'economia. També fem el supòsit d'absència d'incerteses per l'activitat empresarial, en el sentit que tindrien continuïtat un marc general i un marc normatiu específic del sistema productiu semblant al que tenim actualment. També suposem que el sistema judicial té com a mínim la mateixa eficàcia que l'actual i, en particular, perquè fa referència a una dimensió de l'activitat empresarial que és fonamental, que és els drets de propietat, la preservació, el respecte, el reconeixement i el compliment i el reinforcement, que diuen en anglès, dels drets de propietat. Eh, suposem també que el sistema, l'operativa financera, l'operativa del sistema financer és de continuïtat, sense alteracions, l'ordenament fiscal és és un ordenament inspirat en l'actual i que tampoc s'ofreix alteracions i finalment també que Catalunya pertany a la Unió Europea i té l'euro com a moneda. En aquest entorn europeu, un parell de dades al voltant de l'activitat la comercial catalana, Catalunya doncs, exporta, quan exporta la resta del món, sobretot exporta els nostres socis europeus. Això ja és prou conegut. També és prou conegut que l'estructura exportadora catalana és molt diversificada. Aquí tenen la distribució sectorial de les exportacions a l'any 2011 i en correspondència amb una diversificació productiva àmpliament reconeguda també tenim una diversificació comercial. A Espanya és un eh, mercat que és eh, important per Catalunya i genera superàvit de manera continuada al llarg del temps. Com podes, vostès poden observar, les columnes blaves, que són les de les vendes de Catalunya a Espanya, sempre estan molt per sobre de la resta i generem, per tant, superàvit. Eh, també una altra característica de la, situació comercial o de la relació comercial de Catalunya amb la resta d'Espanya és que aquest superàvit, si el fem per comunitats autònomes, també és general. És a dir, tenim superàvit amb totes les comunitats autònomes i tenim també unes relacions no molt concentrades, però si hem de dir amb qui tenim més relació, tenim sobretot més relació amb els nostres veïns, que són la comunitat valencià, el País Valencià, i l'Aragó, i també amb les zones desenvolupades com ara Madrid. Tot i així, amb una diversificació de mercats també molt important. I també a nivell sectorial, les vendes que fa Catalunya a la resta de l'Estat també plantegen o també presenten una tant d'importacions com d'exportacions, una gran diversificació comercial en línia amb la diversificació que té el teixit productiu català. Dit això, passem eh, als aspectes que eh, permeten entrar en matèria pròpiament, que són els relacionats amb el boicot en aquest context comercial que acabem de dibuixar, encara que sigui amb aquestes eh, quatre dades, aquestes quatre magnituds. Eh, què és un boicot? Un boicot és deixar de comprar. Deixar de comprar eh, o... algú per tal d'aconseguir algun objectiu. Es fan boicots per aconseguir que una empresa no faci servir mà d'obra infantil. Es fan boicots perquè una empresa deixi de contaminar. Es fan boicots a una empresa que practica la discriminació per gènere. Això no es pot acceptar, etcètera, etcètera. Les motivacions del boicot són múltiples. Són múltiples i d'alguna manera la pràctica del boicot des d'un punt de vista de la teoria econòmica, fa una funció que, si de cas la, la podem apuntar pinze, com una pinzellada, els boicotistes participen en l'assignació de recursos en l'economia. Al fer el boicot estan eh, motivant el com es produeix, estan motivant correccions amb el com es produeix. Aquell que produeix contaminant, si és objecte d'un boicot, deixa de contaminar i deixa de produir de manera contaminant. Per tant, d'alguna forma, els mecanismes d'assignació de recursos de l'economia privada que es farien amb un funcionament normal, d'un marc normatiu i de les relacions entre els agents, i fan intervenir un personatge addicional que és el consumidor o que és la pràctica de boicot que poden fer tant empreses com consumidors i que poden determinar el què, poden ajudar a determinar o modificar aquestes preguntes bàsiques que ens fem en economia, del què, el com i per qui produïm. Doncs el boicot representa una forma d'intervenció democràtica i indirecta en aquesta assignació de recursos. En aquest context, el màrqueting internacional, la teoria del màrqueting internacional, ha desenvolupat un concepte que és el d'un boicot específic motivat per... Eh, eh, que s'explica per motivacions de caràcter eh, polític, econòmic, eh, bèl·lic, etcètera, que pot arribar a generar el que la teoria del màrqueting ha batejat amb el terme d'animositat. L'animositat és l'animadversió cap a un país. L'animositat és l'animadversió que descansa amb motivacions no econòmiques, però que tenen una traducció en la pràctica en un fet econòmic que és deixar de comprar, en fer el boicot. Per tant, l'arrel és política o de conflicte en diferents àmbits i la seva traducció és en una reducció de la compra, en una modificació del comportament de compra. És important subratllar que l'animositat eh, es tradueix en una reducció de compra independentment de la qualitat dels productes. Independentment de la qualitat dels productes comprats. El boicot es produeix encara que els productes es considerin que si abans eren bons, ara ho continuen sent, independentment de la qualitat. El boicot no surt gratis, ni a les empreses, ni als particulars, ni als consumidors que el fan. Les decisions, el comportament econòmic de les persones en les seves decisions de compra poden agafar característiques o poden agafar variables de raó i variables d'emoció. Poden dir aquesta ampolla d'aigua és competitiva. Aquesta ampolla d'aigua és la millor ampolla d'aigua que he trobat en el mercat per la seva qualitat i pel seu preu. Aquesta ampolla d'aigua satisfà la meva necessitat de satisfer la necessitat de veure. Jo puc prendre aquesta decisió també d'acord amb l'emoció. és aigua de ribes i a Ribes em cauen simpàtics. Eh? A més a més de ser una aigua competitiva i bona, a més a més ve d'un lloc que m'agrada. Eh? Fem intervenir l'emoció. Si l'ampolla d'aigua fos caríssima i tinguéssim una gran simpatia per, eh, per Ribes, potser ens ho pensaríem dues vegades si no el primer dia, el segon, i si no el tercer, i si no el cap de deu dies. Mira, escolta, els derribes em cauen molt simpàtics, però és que cada vegada pago 20 cèntims més. D'acord amb el comportament racional de les persones, des de la perspectiva econòmica, creiem que els aspectes emocionals no són sostenibles a llarg termini no són sostenibles a llarg termini. Pot generar satisfacció la... incorporar en la presa de decisions els aspectes emocionals, però si toca la butxaca durant molt de temps, creiem que a la llarga s'haurà d'imposar la raó. Això és el que ens diu la teoria i nosaltres també ho hem suposat d'aquesta manera. algunes pistes sobre actituds respecte al boicot. No en tenim més que referències indirectes, perquè el que podria passar en cas d'una hipotètica secessió de Catalunya d'Espanya, de moment forma part de la hipòtesi i, per tant, només es veuria en la realitat. Algunes enquestes que elabora el Centre d'Investigacions Sociològiques eh, periòdicament, recollides les efectuades durant la dècada anterior venien a indicar que aproximadament un 15% de la població cada any fa alguna, algun tipus de boicot o de compra activa. És a dir, deixa de comprar algú per tots els motius imaginables, no pas per criteris d'animositat, sinó sobretot segurament per criteris mediambientals o pel criteri de, de fer servir mà d'obra infantil, etc. etc. Al voltant d'un 15% de la població anualment fa algun tipus de boicot o de compra activa. Agafant el conjunt de la població, el conjunt d'enquestes que s'han fet al llarg de la dècada, també es pot estimar que pràcticament un terç de la població ha fet boicot en algun moment determinat, un terç estaria disposat a fer-ho i un terç no el faria mai. No el faria mai. Una enquesta una mica més propera al nostre cas la tenim en la que va fer la UOC, la Universitat Oberta de Catalunya, en què l'any 2010 va preguntar a una mostra de 1.800 persones de la resta de l'Estat si en cas d'iniciar un procés de referèndum per a la independència de Catalunya si deixarien de comprar productes catalans. La resposta obtinguda en aquell moment va ser que un 21% farien boicot, un 71% no en farien i la resta no ho sabien o no contestaven. Aquestes són les pistes que tenim. La realitat és, eh, mentre no ens hi trobéssim, no sabrem mai el que, el que pot passar. Tot i així, a partir de les experiències internacionals, eh, en el nostre llibre, vam, i en el nostre estudi, vam recollir algunes en el nostre llibre, vam identificar que els boicots són boicots que acostumen a concentrar-se en productes molt específics que representen bé quan són boicots en base política, eh? en base de conflicte que genera animositat, que és el concepte que ens domina tota l'estona, doncs que quan es generaven boicots sobre aquest fonament, els boicots eren focalitzats en productes, en productes molt concrets, que representaven bé el país a nivell internacional i que eren d'una durada limitada, que eren temporals en el temps. La focalització de l'atenció en productes concrets, per posar l'exemple de França, que ha estat objecte de múltiples boicots, al sud-est asiàtic quan va fer les proves de Mororoa, les proves nuclears de Mororoa, o a la Xina quan eh, van dir que eh, a Beijing no hi havia, abans dels Jocs Olímpics, que a Beijing no hi havia democràcia i que calia pensar si, si potser eh, s'havia de, de no anar-hi a l'acte d'obertura, o bé quan eh, als Estats Units va envair l'Iraq, que doncs eh, França ho va, ho va condemnar, tot això va provocar en aquests llocs reaccions irades i de crida al boicot. El producte que li va tocar el rebre una vegada i una altra va ser el vi, el vi francès, que és probablement el vi, el producte més conegut a nivell internacional i on és relativament fàcil, a més a més, a qualsevol lloc del planeta, trobar una ampolla de vi francès, de manera que és d'ampli consum, fàcil de trobar, i la pràctica del boicot és relativament senzilla. Una cosa semblant al que va passar amb la crida del boicot que es va produir a Catalunya l'any 2005, quan el senyor Carot Rovira va fer unes declaracions sobre la candidatura olímpica de Madrid als Jocs Olímpics del 2012 i això va provocar una crida a un boicot. Li va tocar el rebre, malgrat que la crida va ser generalitzada a tots els productes catalans, li va tocar el rebre al cava, un producte que en el seu 98% el que hi ha a les lleixes de tot arreu espanyol eh, és català, de manera que és d'àmplia implantació. La probabilitat d'agafar una ampolla i que sigui catalana és altíssima, de manera que eh, és fàcil d'identificar, perquè doncs, veus l'origen, i li va tocar el rebre al cava. La veritat és que, eh, malgrat la crida que hi va haver en aquell moment del boicot, que va continuar després amb la discussió de l'Estatut el, el 2005, al llarg del 2005. Per tant, la crida del boicot va continuar vigent. La incidència que va tenir aquella crida del boicot, d'acord amb, proced... amb estimacions que nosaltres vam fer indirectes, eh, ve a indicar que devia tenir molt poca incidència. Probablement devia ser inferior al 10% de les vendes al mercat espanyol, i inferior al ser un sector molt exportador al 5% de les vendes totals. Tot i així, aquest segurament que és una, una un càlcul de màxims d'acord amb algunes informacions que estem contrastant i ara, a part de tot, també ho estem estudiant addicionalment, aquest, aquest aspecte. Però, en qualsevol cas, la magnitud de la, del boicot va ser limitada. Eh, en aquest context, simplement apuntar tres incidències diferenciades que cal esperar i lligant-ho amb les pautes de comportament econòmic dels agents, doncs què caldria esperar d'un boicot? El boicot, en cas que es produís, caldria pensar que el més important seria dels consumidors, que són els que apliquen més, tenen més propensió a aplicar l'emoció dintre de la presa de decisions, a part de la raó. Creiem que les empreses eh, es guiarien fonamentalment per la raó, atès que compta al final el compte de resultats de les empreses i per tant els aspectes emocionals en general en organitzacions per definició racionals haurien de ser exclusivament racionals. I finalment un altre sector, el sector públic, com a client, probablement el, ser, el tenir una relació tan directa amb, el, amb la amb el fet eh, hipotètic de la independència, probablement aquí tocaria perdre. Aquí segurament que no hi hauria gaires facilitats perquè les empreses catalanes venguessin a la, a la resta de l'Estat, al sector públic com a client. Eh? Bé, eh, això del boicot no és una cosa que sigui d'ara. Això ve de lluny ja, de boicot eh, se n'ha practicat probablement eh, doncs, tota la vida i es va batejar com a tal l'any 1830 a Anglaterra eh, en una història que no cal entrar en els detalls. Aquí tenim una crida al boicot a productes catalans de l'any 1932, quan s'estava debatent l'Estatut de Catalunya en aquells moments, i hi ha una crida específica que diu, això, comerciantes, pueblo, hasta no saber a què tenir, no compreix productes catalanes, i en, la mateixa, en el mateix pamflet es feia una crida a no rebre viatjants catalans, viatjants que representessin empreses catalanes. Bé, això ens anava en a l'any 1932. Eh, en una data més recent eh, tenim l'any 2005, aquest és un de les múltiples crides que van eh, circular per internet, amb motiu de la discussió de l'Estatut i va haver doncs, també aquella crida al boicot a la que hem fet referència i on podem veure doncs, empreses de tot tipus des de l'IESA fins al Grupo Godó fins al senyor Lara, eh, etc. que doncs, són objecte d'una crida al boicot. Més recentment eh, sense anar gaire lluny, l'any 2011 unes declaracions del senyor durant Lleida, en el sentit que el PER d'Andalusia potser, no potser era objecte d'algunes conductes oportunistes per part d'alguns beneficiaris, doncs va fer que el defensor del poble fes un comentari de que ja hi havia una certa remor que cridava el boicot als productes catalans. I situant-nos més recentment, la recent nacionalització d'IPF per part del govern argentí també ha propiciat que en els diaris, en el seu moment, almenys durant uns dies, hi hagués una certa reacció en el sentit de la possibilitat de boicotejar carn i soja argentines com a represàlia per la decisió presa pel govern argentí. Bé, el boicot, per tant, és una qüestió que és d'actualitat, se'n fan a tot arreu del món per motivacions diverses i en la tessitura política que es troba aquest país, doncs es podria donar el cas que es tornés a produir. Un parell de notes sobre els empresaris davant d'un boicot. Els empresaris eh, són persones que s'estimen molt les seves organitzacions, tenen eh, cura que funcionin amb la màxima eficiència i que generin els màxims beneficis. Els empresaris són persones que arrisquen, per definició, però també són persones que desitgen entorns al màxim estable possibles. La incertesa és enemiga natural de l'empresari i un boicot, una crida a un boicot, naturalment generaria incertesa i inquietud. De fet, el boicot posa l'empresari en, en una clau de registre que doncs eh, passa a ser una víctima de coses que ell no ha provocat. La decisió d'independitzar-se del país és una decisió de caràcter polític que descansa en la democràcia, que vehiculen els polítics i, per tant, els empresaris no hi tenen res a veure. Però, en canvi, el boicot, si el fan, el repercuteixen els empresaris, que són senyors que passaven per allí i sense sense saber per què els hi toca el rebre per una decisió que ha pres la població. Per tant, d'alguna manera són víctimes d'aquesta situació i una situació de boicot segur que per mínima que fos, encara que fos un boicot merament expressiu i de poca importància, incomodaria el teixit empresarial. No conec cap empresari al que li agradi que li baixin les vendes, ni un 1, ni un 2, ni un 10%, ni tan sols que se li estanquin. No? No li agrada. Doncs per un boicot tampoc no li agradaria. Per bé que, eh, si això és un resultat d'una decisió política, també hem de dir que de decisions de caràcter polític, amb incidències sobre el funcionament de les empreses i amb incidències sobre les vendes, n'hi ha dia sí, dia també. Anem, sense anar més lluny, el dia que augmenten l'IVA, doncs això afecta les vendes de les empreses. Eh? el dia que Espanya decideix entrar al mercat comú, això afecta les empreses, i en em fa tancar l'any 1986 uns quants milers i fa fora del, i, i la, provoca l'acomiadament de milers i milers de treballadors. És una decisió política amb conseqüències econòmiques. La decisió política de la independència de Catalunya té conseqüències econòmiques, entre les quals podria haver-hi, amb tota franquesa, el boicot amb les conseqüències negatives que això tindria. Per tant, aquest boicot de cara al futur és una situació que és versemblant i, per tant, l'empresari el situes en una situació de carament entre l'interès individual i l'interès col·lectiu. De quina manera pot estimar la incidència l'empresari amb aquest exercici de futurologia, si és que el vol arribar a fer home, doncs, en un boicot hi intervenen múltiples factors. La seva traducció es convertiria en la pràctica en una intensitat determinada de boicot, és a dir, tinc un boicot molt gran o molt petit, amb una durada, dura molt temps o dura poc temps, i una vegada passada la fogarada del boicot, si tornen les aigües al seu riu normal, a la llera normal del riu, doncs què en queda? queda una animositat residual, queda una actitud contrària a les empreses catalanes i això quina importància té. Cada empresa és un món, no cal dir, i l'estimació d'aquesta incidència l'hauria de fer cada empresa a casa seva i creiem que el cas de les multinacionals és un cas especial que si de cas detallarem o ja comentarem després. Eh, nosaltres suggerim considerar tres variables que són a l'hora d'una empresa que vulgui eh, estimar quina és la incidència possible d'un boicot a la seva empresa, que seria en primer lloc tenir present la seva exposició al, eh, la seva exposició al mercat espanyol. El segon eh, variable que hauria de tenir en compte és el nivell de boicot que espera i la tercera és si el producte té substitutius si és fàcil trobar un competidor que ofereixi el mateix producte meu competitivament, amb la mateixa qualitat i el mateix preu. Això és un exercici que consisteix bé, fàcilment, en fent una multiplicació dels percentatges d'aquestes tres variables, es poden fer diferents supòsits, i finalment, eh, diríem que algunes recomanacions o algunes consideracions que faríem al cas d'un hipotètic boicot a l'empresari li recomanaria en primer lloc eh, conèixer lo és a dir, analitzar en cas que es produeixi boicot d'on prové, de quines zones, en quins productes, segmentar per entendre'ns el fenomen del boicot, tenir present que l'experiència internacional indica que els boicots no són eterns, sinó que com l'amor tenen un moment d'apassionament i després es torna a, la, a una ruta més de normalitat, doncs amb el boicot pot passar una cosa semblant. També tenir present un aspecte que eh, cal considerar i que si de cas el Javier ens presentarà també que és la possibilitat que hi hagi un contra boicot. Eh, en cas que es produeix reducció de vendes les actuacions que cal fer són en primer lloc una d'immediata ajustar la capacitat productiva. Si s'obre personal eh, temporalment eh, haurem de fer fora eh, empleats. Eh, caldrà buscar mercats alternatius que supleixin aquesta mancança durant aquest temps o canviar d'estratègia comercial i després també fer una gestió proactiva, no conformar-se amb un mercat perdut i donar-lo per perdut. Un mercat important que es perd en part, s'han de fer tots els esforços per recuperar-lo i cal dissenyar també estratègies comercials que també n'hi ha. Hi pot haver la temptació de deslocalitzar, algun empresari en els darrers temps ha fet comentaris en aquest sentit. No es poden posar portes al camp. Les decisions són lliures i els empresaris són lliures d'anar on vulguin i eh, no hi ha res a dir en contra. L'únic que manera més que a l'hora de fer aquesta valoració posar els pros i contres de les decisions, perquè si la localització actual és adequada, només cal tenir present si en el futur aquesta localització actual també serà, continuarà sent competitiva o no. En cas que no ho sigui, probablement és lògic que se'n vagi, però no deixar-se endur per la passió que és un perill. I finalment també l'estat català hi podria fer alguna cosa, la resposta és que sí, per compensar les possibles, les possibles incidències negatives d'un boicot. Al voltant d'aquests recursos que tenen els empresaris, en el punt 4D que dic d'estratègies comercials, únicament posar un exemple d'una empresa de cava, de la que no diré el nom, que eh, eh, té una etiqueta, com vostès poden veure, bastant convencional i eh, amb una singularitat que té l'origen és Catalònia. Eh? Sant Sadurní està escrit de la manera antiga. Eh? Catalunya. Uh, no és que aquesta casa s'anticipi al futur, no és que prevegi, no és que tingui anticipat de quina manera resoldrà un hipotètic, uh, una hipotètica independència de, de, de Catalunya, no. Aquesta etiqueta és de l'any 1975. A l'any 1975 el general Franco va dictar les seves últimes penes de mort del seu mandat i va provocar una reacció en contra en els mercats europeus. Hi va haver una crida per part de determinades organitzacions al boicot als productes provenents d'Espanya. Una reacció per part d'un fabricant que venia ja en aquest mercat europeu va ser ocultar l'origen i posar amb, i a la qual cosa li agraïm tots els presents suposo que per primera vegada s'inaugurés i posés en el concert comercial internacional el terme Catalunya a partir d'aquí segueix el Xavier Moltes gràcies, Modest passem els trastos com veieu en el Xavier Cuadras, gràcies Gràcies molt bé, doncs primer que res, gràcies eh, doncs, per invitar-nos a, a presentar el nostre treball. Aleshores, eh, el que jo presentaré és d'una manera més específica doncs, una mica el que és el nucli central del nostre treball, diguem-ne, més aplicat, que és una mica l'exercici quantitatiu que nosaltres hem fet. Eh, els detalls d'això estan tant en el llibre que finalment vam publicar com en un article que s'ha publicat al darrer número de la Revista Econòmica de Catalunya, perquè el llibre té un to més divulgatiu i per tant no entrem en tots els detalls de, de com van fer els càlculs eh, que en última instància exposàvem, eh, però sí que volíem diguem ne donar-ne difusió perquè doncs, tothom pogués veure de quina manera, de quina manera es feia. No? Aleshores, la pregunta que en última instància ens plantegem de respondre és doncs, quins serien els efectes d'un hipotètic boicot per la raó que fos, fos una, per una raó doncs, de cessació o per un referèndum d'autodeterminació o pel que sigui, eh, sobre el Producte Interior Brut català. I per tant, doncs, en última instància sí que nosaltres preteníem doncs, eh, amb totes les incerteses de, eh, doncs, que un fenomen polític com aquest pot, eh, diguem-ne, provocar sobre l'economia, però sí que volíem trobar d'alguna manera un, un número, eh? De què és el que podria passar i de quina manera ho podríem quantificar. Aleshores, eh, bueno, el primer que necessitàvem analitzar eren doncs, els efectes del boicot sobre les relacions comercials entre Catalunya i Espanya. I aleshores això, bueno, bàsicament, té dos aspectes. En primer lloc, un que és el més obvi és que hi hauria una reducció de la facilitat amb la qual doncs, les empreses catalanes exporten cap a Espanya en la mesura que, que aquest boicot tingués un impacte, Eh, el que passa és que n'hi ha un altre que potser no és tan obvi, però que nosaltres també vam considerar oportú d'analitzar i és que eh, ens vam plantejar que hi hauria un efecte de substitució de les importacions eh, procedents d'Espanya eh, per producció domèstica o per importacions procedents de la resta del món. Quina raó? Doncs la raó és que el que nosaltres suposem és que el boicot seria simètric, és a dir, no creiem que hi hagi raons per pensar que si, diguem-ne, els espanyols boicotegen els productes catalans, doncs els catalans no boicotejarien els productes espanyols de la mateixa manera. Aleshores, no és que nosaltres defensem que es faci el boicot ni en un lloc ni en un altre, simplement el que diem és que... Eh, el més previsible, és, no, no, hi ha cap raó per pensar que doncs, no hi hauria una reacció social, diguem-ne, asimètrica, eh? una reacció social idèntica en cas d'un conflicte polític com el, com el que nosaltres analitzem. Eh, evidentment, eh, aquests dos efectes canviarien, diguem-ne, les exportacions netes de l'economia catalana. Hi hauria una, una reducció de les, de les exportacions, també una reducció de les, importes, de les importacions. Aquest, aquest, segon, aquest segon efecte seria quantitativament molt menor. I aleshores l'etapa 2, diguem-ne, el que ens permetria és analitzar els efectes que aquests canvis en les relacions comercials de Catalunya i Espanya tindrien sobre el valor afegit que es genera a l'economia catalana. La metodologia que fem servir és molt simple, és a dir, bàsicament el que nosaltres fem és simular els efectes d'un hipotètic boicot sobre la totalitat del valor afegit agregat de l'economia catalana, en base a l'anàlisi input-output. Aleshores, bàsicament, el primer que fem és avaluar la disminució de la demanda final de l'economia catalana i això seria l'efecte net de la reducció de les exportacions a Espanya i de la substitució parcial de les importacions de béns finals procedents d'Espanya, és a dir que, per una part, es reduirien les exportacions de les empreses catalanes cap a Espanya, però per una altra part augmentaria eh, la demanda final de les empreses catalanes en la mesura que alguns béns importats fossin substituïts per béns produïts a l'interior del país, i, en segon lloc, eh, hi hauria també un canvi en la composició dels inputs intermedis que fan servir les empreses catalanes en els seus processos de producció, precisament perquè hi hauria una substitució parcial dels béns intermedis importats d'Espanya. És a dir, que en certa mesura, aquests béns intermedis importats d'Espanya, en la mesura que hi hagués un, un boicot que afectés a aquestes relacions, doncs serien substituïts per béns intermedis produïts a Catalunya o béns intermedis importats de la resta del món. És a dir, el que no suposem és que la totalitat dels béns intermedis que es deixessin de comprar a Espanya es produirien a Catalunya, sinó que fem servir eh, les dades que tenim sobre quina és la composició dels béns intermedis, els produïts domèsticament, els importats de la resta del món per una mica avaluar de quina manera se substituirien aquests béns intermedis eh, doncs que es deixarien de comprar eh, amb motiu d'aquest boicot. Aleshores, la, la base de dades pel nostre exercici de simulació és la taula Imputàuput de Catalunya. Uh, L'última versió és la del 2005. De fet, es va fer una taula input-output uh, completa l'any 2001 i la del 2005 és una actualització. I el que tinc entès és que actualment s'està duent a terme la del 2011, però doncs, uh, encara no, no, no hem pogut, no pogut tenir-ho a l'abast. I aleshores, uh, és a dir, en certa manera el que nosaltres fem és uh, comparar dues economies i això és el que ens permet mesurar quin és, diguem-ne, l'efecte final d'aquest boicot sobre l'activitat econòmica. Una d'aquestes economies és l'economia real descrita per la taula input-output de l'any 2005 i l'altra, la que nosaltres anomenem l'economia, diguem-ne, simulada, eh, doncs en la qual, doncs bàsicament el que nosaltres fem és impactar aquesta economia doncs, pel, doncs amb, això, amb, una disminució de la demanda final eh, de béns i serveis, producte d'aquesta reducció de, la, de les exportacions netes i un, un canvi en la matriu de coeficients tècnics doncs, també per la substitució de les importacions d'aquests inputs intermedis i d'aquesta manera doncs, podem obtenir la nova producció i el nou valor afegit i aleshores comparem una cosa i l'altra i és el que ens permet doncs, calcular quin és l'impacte d'aquest boicot. Llavors, per fer això fem servir dos supòsits de treball. Un que diguem-ne és, eh, podríem dir que és realista i és que nosaltres suposem que en tots els casos els productes de consum serien més afectats per un boicot que no els béns de capital o els béns intermedis. Bé, I això ja ha explicat el Modest, que doncs, hi ha raons teòriques per pensar que això és així i a més a més doncs, el que ens diu eh, els estudis empírics doncs, és que bàsicament doncs, aquests boicots tenen més efectes sobre els béns de consum que no sobre els béns de capital o els béns intermedis. L'altre supòsit, que aquest segurament no és tan realista, però que en certa manera es fa per eh, simplicitat, per simplificar, doncs el que nosaltres suposem és que els productes de totes les branques d'activitat es veurien afectats amb una intensitat idèntica. Eh? Eh, per tant, l'única distinció que fem entre els, és entre els béns de consum i els béns, diguem-ne, intermedis o de capital, però tots els béns de consum es veurien afectats de la mateixa manera. Sabem que això no és cert, és a dir, sabem que hi ha, que els boicots afecten, eh, sobretot productes determinats per la raó que sigui, perquè són emblemàtics, perquè són representatius, perquè són coneguts. I en canvi, doncs hi ha molts altres productes que són igualment de consum, però que no tindrien la mateixa afectació. En aquest cas, nosaltres eh, suposem eh, que, que eh, tots els productes de consum es veurien afectats de la mateixa manera. I aleshores, eh, la conclusió és que el grau d'afectació del boicot de cada branca d'activitat dependrà, doncs, òbviament, de la seva exposició al mercat espanyol, i els que doncs, exporten més al mercat espanyol doncs, tindran eh, reduccions més importants de la seva activitat econòmica i, evidentment, també de la composició dels seus clients i els que tinguem venen una major quantitat eh, de la seva producció als consumidors finals doncs, eh, també es veuran més afectats que en els que venen amb empreses. a partir d'aquí, nosaltres calculem els resultats i els resultats es poden expressar en forma d'aquesta matriu de doble entrada. Clar, per fer aquests càlculs el problema que nosaltres tenim, diguem-ne, és de saber exactament quin seria el problema que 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 s'ens va plantejar és de saber exactament quin seria l'impacte del boicot sobre, diguem-ne, les vendes de les empreses catalanes. És a dir, nosaltres tenim alguns indicis, algunes pistes, que és el que doncs, ha comentat el Modest abans. Sabem què va passar amb el Cabal l'any 2005 i posteriors. Sabem el que diuen algunes enquestes d'opinió i el valor que puguin tenir. Sabem el que ha passat amb altres experiències internacionals, etc etc. però bueno, en qualsevol cas no sabem exactament el que podria passar eh, si es plantegés una situació de boicot. Aleshores, el que nosaltres vam decidir fer és diguem-ne plantejar tots els, eh, tots els escenaris possibles amb la única restricció de que eh, l'impacte del boicot sobre les vendes als consumidors, l'impacte del boicot sobre els, les vendes de béns de consum, havia de ser més gran que l'impacte del boicot sobre les vendes a empreses. Llavors, de quina manera s'ha de llegir aquesta taula de doble entrada. Bé, doncs, si... Si tenim un impacte sobre les vendes dels consumidors finals d'un 40%, llavors tindríem la columna del 40%, i un impacte de les vendes a les empreses d'un 20%, llavors tindríem la fila del 20%, el que succeiria és que el producte interior brut disminuiria un 4%. Aquesta és la manera com hem de llegir eh, aquesta, aquesta, aquesta taula. I, per exemple, si l'impacte sobre les vendes fos d'un 50%, diguem-ne, tant dels productes de consum com dels productes que es venen a les empreses, aleshores tindríem la fila del 50 i la columna del 50, i aleshores la reducció del producte interior brut seria aproximadament d'un 8%. Aleshores, aquesta és la, diguem-ne, aquests són els resultats. Aquest és el resultat del, del, del nostre treball eh, eh, bueno, i cadascú pot, diguem-ne, decidir quin és l'impacte que li sembla més plausible i, per tant, tindria quina seria la reducció del valor afegit agregat del Producte Interior Brut que hi hauria en, a, a l'economia catalana. Sos alguns comentaris sobre això, el que ja hem dit, un boicot, diguem-ne, 40-20, és a dir, 40 d'afectació dels béns de consum, 20 d'afectació de, els béns de capital i els béns intermedis implicaria una reducció del 4% del producte interior brut. Si, si volguéssim, per exemple, comparar la disminució de l'activitat econòmica, del valor afegit, amb la magnitud del dèficit fiscal, que és aproximadament un 8%, doncs aleshores necessitaríem un boicot diguem-ne, com hem dit abans, del 50-50 o del 80-40 eh, per tenir un boicot, diguem-ne, que provoqués una disminució del valor afegit que fos equivalent, diguem-ne, a aquest dèficit fiscal. Aleshores, des de bastants punts de vista el que es pot dir és que els resultats que nosaltres donem són uns resultats que es podrien dir una mica de màxims. És a dir, una mica, nosaltres som molt conservadors amb aquests càlculs, és a dir, no volem ser acusats de complaents i, per tant, tots els supòsits que hem fet en els càlculs, tot i que la majoria no afectaven de manera massa rellevant el resultat final, doncs sempre hem agafat el supòsit que, diguem-ne, causava un major perjudici, diguem-ne, per l'economia catalana. En segon lloc, Bé, l'any 2005 és l'any, és un dels anys importants en els quals ja hi ha boicot. És a dir, que en certa manera, si això ja us recull la taula imputau punt de Catalunya, doncs potser estaríem comptant el boicot dues vegades. Però això, en principi, no, no ho tenim en compte ni tampoc sabem com ho podríem fer. Mirant l'evolució de com ha anat diguem-ne, l'estructura dels intercanvis comercials entre Catalunya i Espanya, doncs cada vegada el mercat espanyol té un pes menor, per tant, diguem-ne, el que podíem dir del 2005 potser en l'actualitat seria diferent. I finalment, el que no té en compte aquest, aquest resultat, diguem-ne, és que les empreses, Uh, diguem-ne, s'adapten a la nova situació i d'alguna manera reaccionarien davant d'una situació com aquesta. És a dir, a la primera presentació que vam fer d'aquest del, del, treball, doncs uh, ens ho va dir un catedràtic de, de macro, ens va dir, home, és que el que vosaltres feu és el supòsit més que inesià possible, que és que di, bueno, que, que davant de, la pèrdua del mercat, doncs eh, l'activitat disminueix. És a dir, en altres paraules, el que aquestes empreses no puguin vendre al mercat espanyol, doncs ho, ho hauran de llançar al mar o ho hauran de guardar en un magatzem i tenir-ho allà, etcètera, etcètera. Clar, això és poc realista, és a dir, eh, hi ha un marge que és el dels preus, per tant, podrien vendre-ho a un preu menor, i hi ha altres marges com és, doncs buscar nous mercats, adaptar les seves estratègies comercials, etc, etc. Però això, eh, diguem, amb aquest resultat, amb aquest exercici estàtic que és doncs fer el càlcul amb la taula input output no es té en compte, eh? Per tant, a curt termini perds un mercat, però a mig i llarg termini, eh, probablement les empreses s'adaptarien o ben segur que s'adaptarien a, a aquesta situació. Bé, una mica per eh, eh, interpretar també els resultats, el que tenim aquí és eh, el, els números sobre la disminució de la demanda final eh, que provocaria a Catalunya eh, aquest efecte comercial. La disminució de la demanda final és l'efecte net d'aquesta disminució de les exportacions cap al mercat espanyol i la disminució de les importacions que es fan des del mercat espanyol. Per tant, això bàsicament suposaria 14.000 milions d'euros. Seria una disminució del 6,03% de la demanda final total. D'acord? Actualment s'han fet, dir, surten habitualment als diaris alguns estudis sobre quines serien les conseqüències de la independència de Catalunya en termes macroeconòmics, etc etc. I, I bueno, un, un dels aspectes importants és l'aspecte comercial. Aleshores, eh, en alguns, diguem-ne, hi ha hagut algun estudi eh, que bueno, ens diuen que la disminució del producte interior brut en cas de que hi hagués una diguem-ne reducció dels intercanvis comercials amb Espanya seria doncs de, bueno, alguns cas s'ha dit el 19%, el 26%, etc etc. La major part d'aquests estudis provenen de les investigacions que ha fet un catedràtic de, de la Complutència, el Miquel Buessa, que bàsicament, clar, el que fa és, si disminueix la demanda final, perquè disminueixen les exportacions, disminueix el valor afegit en la mateixa magnitud. Aquest és l'exercici que ell fa. Però clar, això és incorrecte en el sentit de que aquesta demanda final, aquestes vendes, aquestes exportacions que es fan de menys, són exportacions que incorporen valor afegit generat a Catalunya, que seria aquests 6.500 milions eh, que es perdrien, seria una reducció, com hem dit abans, en el cas d'aquest 40-20, de reducció del 4% del valor afegit, però, a més a més, hi ha una part d'aquestes vendes que es fan que són eh, valor afegit, que està incorporat, però que està produït a l'exterior, perquè són eh, consums intermedis produïts a Espanya i a la resta del món. Eh? Per tant, eh, bueno, això sembla una cosa molt òbvia, però és un, una equivocació eh, que a vegades es fa, és a dir, la reducció de les exportacions no és una reducció del producte interior brut, del valor afegit, perquè en part d'aquestes exportacions incorporen valor afegit que s'ha generat a Catalunya i això és el que es reduiria, però també incorporen valor afegit que s'ha generat a l'exterior i que són consums intermedis de les empreses de les empreses catalanes quan fan aquests processos de producció. Saps, per exemple, la, la demanda final es redueix per la reducció de la, la, la diferència entre la reducció de les exportacions i la substitució d'importacions de béns finals, aquesta seria la reducció de la demanda final, aquests 14.400 milions, però d'aquests 14.400 milions, doncs hi ha una reducció del valor afegit, diguem-ne generat localment, que és aquests 6.500 milions, però hi ha una reducció del valor afegit, diguem-ne importat d'Espanya, que en aquest cas serien quasi 8.000 milions, i una reducció del valor afegit importat de la resta del món, que és pràcticament nul. Eh? Clar, hem de recordar que el que estem suposant és que part del consum intermedi que fan les empreses catalanes de béns importats d'Espanya es, es substitueix per consums intermedis produïts localment i per consums intermedis eh, importats de la resta del món. Bueno, eh, bueno, la, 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 la taula d'imputar el poder és molt detallada i ens permet diguem-ne desagregar tots aquests càlculs eh, fins a 65 sectors. Aleshores, aquí tenim alguns resultats que bueno, podeu mirar els detalls eh, de manera més extensiva a les publicacions que us hem dit, però doncs, per exemple, eh, el que tenim aquí són 12 agrupacions de branques d'activitat. Les que es veurien més afectades serien les, les, les branques industrials, òbviament, que seria aquest, eh, aquest número 2 que tenim en aquella part d'allà. Eh, sí, els números no es veuen massa bé. Els números no es veuen... Eh, Sí, o sigui, bàsicament, tot el que són els, els, les branques d'activitat de serveis, doncs eh, les reduccions del valor afegit serien molt menors eh, i això sobretot afectaria doncs, els, eh, les branques d'indústries, extractives, manufactureres i energètiques, la branca de transports i comunicacions i la branca de comerç, aquestes serien les més afectades i d'aquestes, doncs, la que quantitativament és més important en tant per cent del valor afegit del 2005 és la d'indústria, que és aproximadament doncs, un 22%. Aquí tenim, bueno, aquí tenim aquests números, eh, digue, això, aquests són els mateixos números que abans, per tant, la, eh, diguem-ne, la indústria seria eh, el sector més afectat, quasi un 9%, de reducció del valor afegit eh, i després tindríem aquest que hem dit, els transports i comunicacions, eh, el comerç i n'hi hauria doncs, que es veurien afectats pràcticament en res, l'administració pública, els serveis educatius, la sanitat eh, i altres. Bé, hi ha una diferència entre els serveis que doncs, no es comercien, no, no són béns comerciables en general, i els sectors manufacturers que doncs, tenen aquesta consideració. I, bueno, aquí això tampoc es pot llegir, per tant no ho passaré, però bueno, aquí hi ha la, la llista de les branques d'activitat més afectades, que bueno, altra vegada són les que tenen a veure doncs, amb, amb la indústria, i en concret doncs, les més afectades serien les indústries làcties, més del 20% de reducció del valor afegit i les indústries de la confecció i la palleteria i altres. Bé, això és una mica el que ja hem dit. Tenim, podem fer-ho fins a 65 sectors, que és el detall de la taula imputau punt de l'any 2005. Són molt diferents per cada sector. Els efectes es concentren en els sectors manufacturers, que tenen una major concentració de vendes al mercat espanyol, sobretot en els casos que són béns de consum, òbviament, i de, tenen menor incidència en els, en els serveis. Llavors, de quina manera es podria millorar la precisió d'aquests resultats? bueno, per una part, tenim, podríem haver-ho potser millorat per l'impacte territorial, en el sentit de que, Tenim dades que són bàsicament provenents d'enquestes sobre la predisposició, diguem-ne d'aquesta manera, avui que tu ja, per comunitats autònomes. És a dir, l'enquesta de la UOC, que abans deia el Modest, doncs ens permet dades desagregades, diguem-ne, per comunitats autònomes. I llavors sabem... Diguem, aquesta resposta de vostè boicotejaria els productes catalans si es convoqués un referèndum d'autodeterminació, doncs sabem que no a tot arreu es va contestar de la mateixa manera i sabem doncs, quin, quines parts de la població doncs, van contestar més majoritàriament que sí i d'altres quines que no. I a més a més, doncs també hi ha dades sobre també ho, ho, ho ha presentat abans el Modest, les dades sobre els fluxos comercials entre Espanya i la, la perdó, entre Catalunya i les altres comunitats autònomes, per tant, podríem veure, eh, podríem veure afinar una mica el nostre resultat en el sentit de veure quins són els clients majors de Catalunya i quin és el previsible impacte d'aquest boicot, diguem-ne, en base a aquestes enquestes que tenim el, el segon, eh, la segona possible millora és el que hem dit abans de, de millorar pel que fa a l'impacte sectorial. De fet, estem fent la suposició de que tots els productes de consum o béns intermedis rebrien un impacte idèntic perquè fa el boicot i hem dit que això és poc realista i que de fet sabem que, sempre que hi ha un boicot d'aquesta naturalesa, doncs alguns productes són més afectats que d'altres i bueno, segurament hauríem de veure els precedents que hi pugui haver per veure quins són els productes que serien susceptibles de patir més en aquest cas, a priori és difícil de determinar, però, per exemple, doncs, bueno, en els casos precedents que hem vist, si doncs ja hem vist que el cava i altres productes, diguem-ne, de sectors similars, doncs podrien ser més afectats. Finalment el que fem al llibre és una mica un, una certa eh, simulació, una certa exposició de què passaria amb la renda disponible a Catalunya si eh, diguem combinéssim el benefici que suposaria en principi l'eliminació del dèficit fiscal i el perjudici que en principi significaria la pèrdua d'activitat econòmica provocada per un boicot comercial. Bé, aleshores, eh, el que tenim aquí és quatre escenaris de boicot possible. Un que nosaltres anomenem boicot molt alt, que seria un boicot del 80-40, és a dir, reducció del 80% de les vendes de consum i del 40% de les vendes de a les empreses, un boicot alt, que seria 60-30, un boicot plausible, que seria 40-20, però plausible potser no és el millor nom perquè tampoc no sabem si és el que podria ser o no, però és com a mínim és més baix que els altres, i un boicot baix, que seria de 20-10. Eh? I aleshores el que nosaltres suposem és que durant un període que nosaltres tampoc sabem determinar exactament, doncs, eh, hi hauria un boicot, que seria el boicot màxim, que és aquest que nosaltres hem dit, i que la intensitat del boicot s'aniria reduint i per tant tindríem primer un boicot màxim, un boicot atenuat que seria la meitat del que havíem dit, per tant en el cas de 80-40 seria 40-20 i en el cas de 40-20 seria 20-10 i finalment un boicot residual que doncs seria la meitat de la meitat, per tant seria una quarta part de l'inicial. I bé, inclús, bueno, en tots els casos, des del primer moment això està fet amb, la, amb el supòsit de l'eliminació del dèficit fiscal amb els càlculs que hi havia per l'any 2005, això canviaria una mica amb, amb els últims càlculs que hi ha de, de, del, del dèficit fiscal pels últims anys, però bàsicament doncs el, el, que, el que hi hauria és un guany de renda disponible un cop es, es considerés doncs, eh, per una part l'eliminació del dèficit fiscal i per una altra part el perjudici de, del, del potencial del boicot. Eh, I bueno, quatre conclusions per acabar. Diguem-ne, per una part la dependència del mercat espanyol és un risc, potser decreixent davant d'un hipotètic conflicte polític o una hipotètica cessació. Els boicots comercials contra els països tenen en general incidència moderada i es concentren en alguns productes doncs, especialment representatius. Podem dir que la incidència en termes de pèrdua del PIB d'un boicot comercial contra els productes catalans seria moderadament o relativament moderada en comparació amb el dèficit fiscal, tot i que un 4% del valor afegit és una magnitud, eh, doncs, eh, molt respectable. Eh, i finalment, doncs, una mica la conclusió és que en qualsevol cas la independència és una qüestió política, però nosaltres creiem que el risc de boicot comercial no seria un argument econòmic definitiu, diguem, en contra per totes aquestes consideracions que hem fet. I amb això ja està. Gràcies.